Avui us vinc a explicar aquest llibre. Aquest llibre es diu Un embolic de rates i gats. M'ha encantat. Els que l'han escrit han set l'Anna Tortejada i els dibuixos han set Mabel Pierola. El que més m'ha agradat d'aquest llibre ha set aquí, que diu tots els personatges. Aquest llibre és com un teatre. El que us he ensenyat han set els personatges que diuen aquí al teatre. El que em va impressionar quan ho vaig veure va ser aquí, que hi ha una caixa amb un escombra, com un pal d'escombra i molts disfressos. I jo vaig dir, què passarà aquí? I després, per això el vaig agafar, perquè em va com venir alguna cosa. Llegiu-vos, perquè pot dir que passa alguna cosa, No us dic res jo, perquè vull que us ho vingui quan ho llegiu. Llegiu-ho. Us ho recomano a tothom que li agrada el teatre. Com veieu, aquí és ben bé com un teatre, Us agradarà moltíssim. Adeu!